Hola, em dic Òscar Araujo, soc compositor de música de videojocs i cinema, fotògraf i realitzador de videoclips i ara estem intentant aixecar una pel·lícula. Pues els meus projectes més relevants possiblement sigui el Cid, que és una pel·lícula d'animació que vam fer amb Filmax, que es va vendre doncs, a nivell mundial i va funcionar molt bé i va aixecar una mica la indústria del cinema d'animació. Després, sobretot en videojocs, vaig començar fent el Blade, que era un videojoc que tenia una tecnologia molt avançada per l'època, que gràcies a això em va donar més projectes triple A's i possiblement el més reconegut ha sigut la saga Castlevania Lord of Shadows. Trabajé para Ubisoft, trabajé para Remasters, para Infogrames, para Konami. Bueno, no, diguéssim que l'especial que tinc és la capacitat de fer des de música electrònica, música pop, rock, fins a música sinfònica. Que això poca gent, no sé per què, però no ho poden fer. Suposo que és una mica a l'estar obert, o sigui, quan tu fas música de conservatori diguéssim, et limiten molt el tema de composició, ha de ser molt, com molt establerta, i com que jo sempre he sigut un rebel, doncs, encara que fes música sinfònica, feia les meves composicions i les meves tècniques, i això m'ha pogut obrir moltes possibilitats. Però jo he pogut fer des d'anuncis de televisió, per qualsevol marca, des de qualsevol estil de música, i sobretot que sóc un... O sigui, sóc un m'agrada absorbir totes les coses noves i tots els reptes que ens surtin a la feina i com que per mi són piques i sóc una persona que em pico molt ràpid i a més intentar aprendre pues em permet poder fer moltes coses i aprendre sobretot. Suposo que és per això. Quan faig una banda sonora per una pel·lícula o per un videojoc, la diferència, més o més el tipus de tècnica és molt semblant, però la composició és diferent. Tu quan fas una pel·lícula, la pel·lícula comença i acaba, és una seqüència, ¿vale? De 2 hores, d'1 hora i mitja, de lo que sigui. Muchas veces, muchos montajes de cine, bueno, de hecho alguna vez que he trabajado y además directores de cine americanos han confesado que en el montaje final han tenido suerte de la música de los FX porque el montaje les parecía un horror y luego con la música y los efectos y todo bien puesto y bien colocado hace que los cambios y tal realmente te los creas, ¿no? En canvi, en un videojoc són moltes hores de joc i, a més, tu quan te sentes en una pel·lícula pots seure molta gent, veure la pel·lícula i tots veuran el mateix tros, tant si és en una sala com és en una altra. En canvi, en un videojoc agafes el mateix videojoc o fiques en diferents sales amb diferent gent i tothom està fent coses diferents. Per la qual, tu quan composes per un videojoc has de pensar totes aquestes possibilitats. La música s'ha d'adaptar doncs, a la... diguéssim, la capacitat del ser humà d'anar a un puesto que s'activi una cosa o d'anar a una altra, i en canvi una pel·lícula és música seqüencial, que comença i acaba i està sincronitzada, i aquesta és la gran diferència. Les músiques per joc de triple A's o mòbil, la gran diferència primera són els pressupostos que tenen, per qüestió de temps i qüestió de gent que hi treballa, i el canvi de videojocs per app són coses relativament pràctiques, encara que siguin jocs que siguin entretinguts, són molt directes, vull dir, els mòbils cada vegada van més tecnològicament, però que tenen unes limitacions. En canvi, les consoles, com que estan més pensades per entreteniments, que tinguin escenes cinematogràfiques i que el personatge es fiqui molt més i que tingui una continuïtat, ja sigui a través d'internet o multijugadors, generalment és la gran diferència. Vull dir que els jocs d'app solen ser més senzills, perquè és per jugar un rato, una estona que tu estiguis, doncs, o que tinguis temps lliure, o que puguis enganxar, però que diguéssim que la capacitat és la del mòbil. I en canvi, de l'altra manera, pots tenir una tele, un projector, un equip de música, la consola ja té una capacitat molt més potent que la d'un mòbil, a dia d'avui, perquè suposo que d'uns anys els mòbils seran més potents que les consoles, però sobretot és la gran diferència. Primer, la part tècnica i l'apartat de gent, que en un app hi treballa una gent molt reduïda, i en un triple A doncs, hi treballa moltíssima més gent. I el procés també és molt llarg. Vull dir, amb una app ho pots fer d'un a 6 mesos o un any i en canvi un triple A solen ser de 4 a 5 anys, més o menys. Para una app es mucho más sencillo hacer una música, ¿vale? Porque por cuestión de, sobre todo las primeras apps que me parece que eran 24 megas de bajada, la música tenían que ser 2 o 3 pistas, no más, porque ocupaba sino toda la memoria. Entonces, ahora me parece que son hasta 200, bueno, ya hay juegos a 500 megas de descarga, con la cual ya empiezan a haber ya juegos ya un poquito más largos y ya empiezan a ver, pues, juegos tipo Resident Evil, cosas que puedes estar horas y horas jugando y días, pero los primeros juegos de apps que salieron había una limitación de megas de descarga. Entonces la música tenía que ser muy sencillita, o sea, más que todo para un menú y 4 cositas más. Y los sonidos, pues los típicos clic, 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 y ya está, o sea, no muy complicado. Entonces en el triple A, pues ahí no hay limitación. Pues hay limitación como todo, pero que por lo menos puedes hacer. En el Castlevania todo hecho casi 500 minutos de música sinfónica, o sea que son como
más o menos unas 3 óperas, ¿sabes? O sea, que había espacio para meter y para grabar con orquesta. Entonces, la única diferencia es esa, que para apps está siempre limitado, ahora empieza a no limitar por eso, porque ya los móviles, aparte ya te vienen con 64, 128 y luego puedes meter tarjetas, por lo cual estás como ya un poco más abierto. Y entonces el problema es ese, que al estar limitado tienes que hacer poca música para las apps. Es la única diferencia. Pero la música, yo he hecho música para videojuegos de app con Sinfónica, ¿vale? O sea, depende del cliente y del presupuesto. Pues el Record Guinness consistia en agafar uns músics, una quantitat molt gran en música de formació sinfònica, que generalment solen ser 70-60, i al final consistia en agafar 237 músics. I llavors doncs el Record Guinness consistia en fer una gravació amb la quantitat més alta que s'ha fet mai. Això, quan treballes en triplets, com que tenen pressupostos molt alts, pots dir animalades al productor, i si el productor ho veu bé, les pot pagar. Una d'aquestes és com que el Dave Cox, que és el productor anglès, ell volia que la saga Castlevania tingués algo diferenciat les músiques de tots els altres videojocs. Bueno, una cosa que jo sempre havia fet, que era un pique personal, com que la formació clàssica només deien que la formació orquestal sempre ha de ser la mateixa i no poden ser més ni menys, perquè si no les harmonies i les notes pues, no se senten igual, jo sempre creia que no era qüestió de quantitat, sinó era qüestió de qualitat. O sigui, que podies gravar amb 70 músics com amb 200. Vull dir que si els músics eren bons, encara pues, sonaria molt més harmònicament, més maco. I llavors, pues, parlant amb professors de conservatori i tot, tothom deia que sonaria malament, i bueno, lo típic, com que són reptes personals i piques, pues, al final vaig dir, bueno, a fi i al cap, fer-ho és qüestió de pressupost. Si no surt bé amb 200, ho reduïm i fem amb la formació, per la qual no es perdia res. O sigui, l'únic que es perdia eren diners, i com que aquella gent en tenia, doncs el risc l'assumien ells. I al final doncs, ho van fer i va sortir molt bé. De fet, va sortir més bé del que ens pensàvem. Vull dir que tots els errors o tots els fallos harmònics que podien haver sortit, que tothom, els professors de conservatori que he tingut i això deien que no, doncs al final va ser possible i harmònicament és una altra experiència. En música de videojocs no tinc referents, vull dir, sempre m'ha agradat més el cinema. Desde pequeño yo ya quería ser director de cine, o sea, a los 7-8 años, de hecho cuando la primera vez que vi Star Wars, o sea, cuando vi aquello, me llevé una gran decepción porque mi padre me dijeron que aquello no existía, que era una película. Y yo me creía que los Jedi eran de verdad, que todo el entorno de Star Wars pues era maravilloso y que aquello existía, que eran planetas de otros mundos y gente de otros planetas. Entonces, me llevé una gran desilusión. Os lo juro, o sea, estuve llorando mogollón de que aquello era una peli y no era real. Entonces digo, bueno, pues si es una peli, quiero ser director de cine. El videojoc sí que m'agradava, però diguéssim que el videojoc em va portar a fer música de videojoc, perquè quan era petit era molt dolent, el meu pare em castigava a l'habitació per la qual estava tot el dia jugant, i coneixia molt el món dels videojocs per això, per obligació. Però a mi sempre el que m'agrada més ha sigut el tema del cine. Compositors referents, doncs per mi el Harry Grayson Williams, el John Williams també, després l'Alan Silvestri, que són compositors molt bons, que pràcticament fan totes les pel·lícules d'aventures i tot això. Generalment sóc una persona que m'agrada molt la música èpica, perquè et fa somiar i et fa una mica desconnectar del món real, però en principi els referents musicals són aquests. Vull dir, de fet, tinc altres referents musicals dintre de música electrònica, com Prodigy, Chemical Brothers, Daft Punk i tot això, que no fa música del que treballo realment. Quan un videojoc no té una música que estigui ben feta, jo, per exemple, soc bastant radical i la paro. Vull dir, jo quan jugo, també soc gamer, perquè haig de saber una mica les coses que es fan i per què i qui les fa, doncs generalment jo solo baixar la música dels jocs, si no m'agrada, perquè no és que no li doni oportunitat, sinó perquè moltes vegades està simplement per omplir i al final tampoc m'interessa. No? Llavors, solo jugar shooters, que són aquests de primera persona que disparen i tot això, doncs aquests sempre baixo la música, deixo els efectes de so, però en canvi hi ha jocs que tenen un diàleg, que tenen una història, que són més d'aventures i això, que la música sí que realment acompanya, quan està ben fet realment s'agraeix molt. Això va una mica als gustos de consumidor, vull dir, si t'agrada la música del joc la deixes i si no tens l'opció de baixar-la, que és lo realment important. O sea, esto sin sonido no es nada. O sea, veis Toy Story, veis quién entrenó a tu dragón sin sonido y no te lo crees. No te crees al personaje, no te crees al dragón, no te crees nada. Entonces mi trabajo es que lo que es artificial acaba siendo creíble. Jo vaig començar amb Tomb Raider. Sí, de fet, em vaig ficar amb la música dels videojocs quan vaig jugar per primer cop al Tomb Raider, que la música en aquella època pues, estava bé.
era així orquestal, que era les primeres vegades que es feien coses orquestals per videojocs, i allà vaig veure doncs, la possibilitat de poder dedicar, i per això va ser una mica doncs, això, Tomb Raider, God of War, bueno, són jocs que realment han sigut una mica la referència també a nivell musical. Bueno, la meva xerrada parla una mica de un petit índex de la meva biografia per demostrar que qualsevol persona pot arribar a ser el que vol, si s'ho proposa i ho té clar a la vida i ho lluita. Pues enseñaré cómo cualquier persona puede cumplir un sueño de ser un toretti de campo, de nacer al lado de cabras y ovejas, pues pensar que realmente puedes dedicarte a algo, sobre todo si es artísticamente, porque la ventaja de lo artístico es que bueno, que depende de la capacidad creativa de cualquier persona. Després tracta de lo que és la realització de com fer un videojoc, la música sobretot, o sigui, la part que a mi em toca el tema de so i música, com s'ha adaptat a fer un videojoc AAA o un app, i en definitiva pues, ho explico amb exemples, no? Ensenyant des de la part de concept art, tot el procés de l'engine, el gameplay i tot això, com entro jo, com faig la música, com es fica, com es grava al final amb una orquestra i com s'adapta el joc. Al fi i al cap és una explicació, diguéssim, més tècnica que una altra cosa. Primero lo hago en maqueta, es una maqueta con. Tengo un setup orquestal, que es una orquesta virtual, que más o menos se parece bastante, pero no igual, porque no es lo mismo, aunque estén grabados los samples de violines reales y de todos los instrumentos de una orquesta, pero la interpretación es lo que hace mágico la grabación. Pero él, el productor o el director artístico o el director de proyecto, depende, porque cada uno tiene un papel y en cada empresa de videojuegos sí que decide uno u otro. Entonces, el proceso de cada uno es distinto, ¿vale? O sea, dependiendo si es el director artístico, que suele ser generalmente el director artístico, suele ser el director de producción, pues le enseña la música en maqueta y entonces cuando la prueban, la acabo, se orquesta y luego se guarda para luego grabar en la orquesta en la fase final del juego.